Yo soy Gemma y este es mi canal Idioma Música. Bueno, y espero que estén muy bien y que les encante el video de hoy. Como bien dice el título, hoy haré un tag sobre las 20 canciones que... Y he decidido hacer este tag porque, bueno, en realidad no tenía mucha idea, no tenía nada de idea, mejor dicho, de qué iba esto de los tags porque soy un poco anciana. Pero mi hermana menor, que también tiene aquí en YouTube, tiene 2 canales, me explicó sobre qué iba este tema. Y decidí hacer este tag porque creo que es una buena manera de que me conozcan un poco más, de que conozcan artistas en catalán y de que aprendan más vocabulario. Antes de comenzar les quiero recordar que me pueden seguir por Instagram. Ahora he hecho algo nuevo, que es que cada semana estamos haciendo un verbo. Esta semana estamos haciendo el verbo creure. Y cada día hago un tiempo verbal de este verbo. Así que si les interesa aprender más sobre los verbos y también si quieren ver algunos otros contenidos que estoy subiendo, síganme en Instagram, recuérdenlo. Y entonces, no hablemos más y comencemos. Cançó que et motiva. En realitat, en català n'hi ha moltes que em motiven, de cançons. Però ha sortit una que està, bueno, és relativament nova, és del grup Charango i es diu Meravellós Regal. Lo sé, eso no es catalán. Una gota que aguanta, agarra l'arbre que aguanta el pas dels anys. Una brisa que desperta, camina al meu costat. Que tot és vida al teu voltant, meravellós regal. Brilla i el món segueix girant, per tots igual. Cançó que odies. Aquesta cançó en realitat no l'odio. El que passa és que té un tros que jo no sé fer. I com que no ho sé fer, no m'agrada. O sigui, no m'agrada aquest tros. La lletra, el ritme i tot m'agrada, però aquest tros no. Llavors, com no tenia cap, perquè en realitat no odio cap cançó, l'he ficat aquí. La cançó és del grup Blaumut i es diu Pa amb oli i sal. No em surt! La roba espesa al meu agost, un camp d'espigues i carnós. Astronautes volen plages, no disfressen com qui no diu res. Amb les bots a casa dels mans caminarem els passos d'altres meus. Esmorzarem pa amb oli i sal, ho vestirem amb unes copes de vi. Deixant de banda la ciutat, la tarda és llarga i potser més, molt més de nit. Cançó que et posa trista. Sí, en català, triste té femení i masculí. Seria trist i trista. La cançó que em posa trista, perquè té una lletra una mica melancòlica, és del grup Els Pets i es diu Vespre, que per cert la teniu al meu canal si la voleu escoltar sencera. Cap al vespre és quan estàs com cansat i no saps el que fer i et quedes fixat. I canvien els sons i tot sembla més mort i vols cridar ben fort
que estàs fins als collons. O que sembla una llar i t'atures cansat amb el nas ple de mots i t'empatxes de nit i respires ben fort, fort, fort. Cançó que et recorda algú. Aquesta cançó em recorda a la meva germana. Aquesta que us he dit al començament, que té un canal al YouTube i tal. Clar, fa gairebé 4 anys que no la veig. I aquesta cançó parla d'això i sempre que l'escolto penso en ella. És del grup Charango, també, i es diu Que tot et vagi bé. Bordaran carreteres clares, una roja i les sirenes del mar, els gratacels de les més grises ciutats, i a poc ens han fet grans. Hi ha amics que encara ens pesen, que no han deixat de caminar com ho vam fer abans, quan vivíem jugant i res era important, només seguir cantant. Cançó que et recorda un moment específic. Aquesta cançó em recorda a la meva parella, perquè va ser la primera cançó que em va dedicar. I per mi va tenir molt significat perquè ell és un home de poques paraules i amb aquesta cançó em va dir moltes coses. La cançó és del Mishima i es diu Despertes l'inútil. Despertes l'inútil, cada dia tranquil, lluites a veure i m'ofegues endins. Cada vegada que passes pel camp i aquí penso que d'un pas un petó que desperta l'inútil, que diu Cançó que et fa ballar. Aquesta cançó, la primera vegada que la vaig escoltar, va fer molta gràcia per la lletra, però a part, sempre que l'escolto em fa ballar. La pegatina i es diu El gat rumbero. Tiran, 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 perquè sóc el gat rumbero, ni poeta ni estudiant, ni pagès ni advocat, perquè sóc el gat rumbero, i em tiren monedes al sombrero, perquè sóc el gat disparant, aquest que balla, Cançó que et sàpigues perfectament la lletra. M'agrada molt la lletra, és molt mogudeta i està molt bé, que és del grup Sopa de Cabra i es diu L'Empordà. Nascutem de l'Anell Cadaqués, molt tocat per la tramuntana, d'una escola cos que pots estar segur. Quan més vell, més tocat de l'ala, sempre deia que la matinada es mataria. Somriu i diu que no té pressa, ningú m'espera allà dalt, i anar a l'infern no m'interessa, és molt més bonic l'emportar. Cançó que t'ajudi a dormir. Aquesta cançó en realitat no és que em doni son, ni que m'ajudi a dormir, però és tan relaxada que sembla una nana i jo crec que a qualsevol persona li ajudaria a dormir. La cançó és de Xavi Sarrià i es diu Cançó de l'Alba. A les nits, el vent bressola, paraules velles entre barrancs, camins ocults, estrelles sàvies, llum a les cares, timo a les mans, besar la vida, sentir l'origen, una saviesa universal, les branques fràgils d'arres profundes, tot el que estimi m'ho dones tu.
Aquesta cançó, si l'escolteu sencera, podreu notar una diferència a la pronunciació i és perquè el cantant és de València, però lingüísticament és el mateix. I per això tenen una pronunciació molt semblant, encara que n'hi ha coses que canvien, però s'entén gairebé tot. Cançó que et fa gràcia. El ritme és també una mica mogudet, és divertida, però parla d'un amor prohibit. La cançó és dels Catarres i es diu Jennifer. Jo que porto els segadors com el poli tot el mòbil, la senyera al balcó. Jo que sempre he defensat els productes de la terra, ara m'he enamorat d'una xòmida que Estefa, oh Jennifer. Em coneixeré el cotxe per tu, oh Jennifer. Anirem a Polaris dos junts i lluitarem pel nostre món prohibit, oh Jennifer. Cançó amb la que t'identifiques. Aquesta cançó té una lletra molt interessant. La cançó és de Gossos i es diu Res tornarà a ser igual. No tinc alè per caminar, una finestra se m'emporta i no tinc forces per tornar. Res tornarà a ser igual i lluitarem fins al final. Un nou martí pot Per cert, els que heu vist Pulseres vermelles o Pulseres rojas, aquesta cançó estava dins de la sèrie i la sèrie anava de nois que tenien càncer. Llavors, si la voleu veure, és molt bona, us la recomano. Tindreu una segona part que espero us agradi, no us la perdeu. Recordeu seguir-me per Instagram i subscriure-se a aquest canal si no ho heu fet i ens veiem a la propera. Adiós! En català, adeu!